Una de les coses que teníem clares és que tot el que poguérem aportar a la societat des del que a nosaltres ens fa feliç pues seria meravellós i col·laborem amb moltíssimes ONGs, cada funció té una ONG a la que va dirigida i esta vegada, aquests 8 dies, varen col·laborar en ONGs com de Rafelbunyol, en l'Associació contra el Càncer de Rafelbunyol, Càritas de Rafelbunyol, Càritas de Massamagrell, Siempre Contigo, Siempre Contigo, que era esta que teníem ahir, que és una associació de Llíria, GUP, que és una associació de Benimaclet, que fa coses en Senegal meravellosa, AMACMA de Requena, que són unes dones també que treballen contra el càncer de mama, el Banco de Alimentos, el Banc d'Aliments de Sagunt, una associació de museros que treballa per a la investigació de la enfermetat, una enfermetat rara que es diu Duchenne. Molt bé, la veritat és que... Ha sigut un plaer. Heu replegat que bastants, no? Bastants diners, no? 4.000 euros hem donat en estos 8 dies. En els 8 dies de representació, 4.000 euros està molt bé. Molt, molt bé. Van ajudar moltíssima gent. Sí, estem molt contents, ens plenava l'ànima.